del col·loqui d'aquest matí i la segona conferència que tenim prevista és la que ens farà el doctor Jordi Ginebra. Jordi Ginebra és una persona també molt coneguda entre els especialistes de llengua catalana. Ell és catedràtic de la Universitat Rovira i Virgili, és lingüista, especialment s'ha dedicat a la història de la lingüística catalana i també a la història de la llengua, a part dels treballs que ha fet estrictament de llengua, entre els que som professionals d'això, sobretot recordem, tenim sempre mà el diccionari de règims verbals i altres obres que són de referència des de fa molt temps. Ell ha treballat en diversos aspectes de història de la llengua, especialment ha treballat en l'estudi i la interpretació de l'obra de Fabra. Alguns treballs els ha fet molt col·laborant molt estretament amb el guanyat Joan Solà i bé, no sé, li hem demanat que fes una reflexió que s'adigués el plantejament d'aquest col·loqui, en què ens interessava, insisteixo, diagnosticar una mica els problemes, les circumstàncies del català en l'actualitat i les estratègies que cal abordar en el futur. I el títol de la conferència que ell ens va proposar és aquest que teniu anunciat: Llengua i nació és encara avui un binomi útil per reforçar el català de cara al futur. Per tant, tractarà qüestions que lliguen la llengua amb aspectes de l'organització social i de la política. Ell ha fet també treballs en l'àmbit de la política lingüística i crec que l'aportació que ens fa serà certament interessant i, per tant, després, en qualsevol cas, hi ha grup pocs, hi ha espai per poder fer també algunes intervencions, si és que algú desitja d'intervenir. Per tant, sense més preàmbuls, li passo la paraula. Gràcies, Feliu, el exprofessor Feliu, sense formals. Gràcies al Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles per haver-me convidat. Em produeix un gran plaer fer una xerrada sobre qüestions de llengua a Banyoles perquè és, com sabeu, és el lloc on va néixer l'autor de la primera gramàtica catalana de la història, que va ser el Josep Pollastre. I coneguda. I també és el lloc on va néixer, no sé si dir l'autora, però la principal impulsora i redactora de l'última gramàtica, que és la professora Rigau, que la tenim aquí nosaltres. Abans de començar també m'agradaria recordar, ahir es va dir a la inauguració del col·loqui, es va fer referència a aquelles jornades de fa 30 anys sobre la llengua catalana al segle XVIII. Doncs també m'agrada deixar constància que jo hi era, hi vaig ser fa 30 anys en aquelles jornades, i em sembla que es van fer en aquesta sala, perquè recordo el Max Kanner, que va venir, recordo aquí parlant i hi havia molta gent, és un record que tinc bastant, és molt llunyà, fa 30 anys, però és entranyable. Bé, i ja potser que comenci a parlar perquè si no menjaré el temps i m'agradaria deixar una mica de minuts perquè podeu dir la vostra. A veure, jo no estic gaire segur del que us diré, és a dir, això és la primera cosa sobre la qual hauria d'advertir. La segona és que nosaltres som aquí perquè ens preocupa la situació de la llengua catalana, és la nostra llengua i volem que pervisqui. Llavors, el que es tracta és de veure què hi podem fer. No és tan senzilla com aquesta, no? Això, el títol de la jornada són estratègies. Quines són les estratègies? Què s'hi pot fer?
quines són les raons, quines són les raons que legitimen que es faci una política de defensa de la llengua catalana, no? En un context, d'altra banda, que sembla molt negatiu, i això no ho he de dir jo ara perquè és el resultat d'una manera contundent de la sessió d'ahir, del Pau Vidal, que ens va deixar, no diré desanimats, perquè molts ja hi estàvem, però va ser molt contundent, i també de la sessió d'avui, perquè el professor Nadal, al final, diguéssim, el que ens diu, encara que després ell m'ha dit que ell ho vol plantejar en termes optimistes, però també ens diu això, diguéssim, no? que la diversitat lingüística va lligada a les formes de vida tradicionals i això no és una cosa fàcil. Bé, llavors, en aquest context, una cosa que jo em plantejava és la que teniu en el títol, que és si encara avui el vincle entre llengua i nació és útil també per reforçar la promoció, la defensa i l'ús del català. Llavors, la meva exposició tindrà 5 parts, que són aquestes: una introducció, uns aclariments, un apartat sobre els precedents de la situació actual i unes conclusions, que a més que conclusions són unes línies de reflexió. A veure, la primera dada és que l'esforç col·lectiu per aconseguir que la llengua catalana sigui la llengua principal de la vida institucional i de la vida social interna de Catalunya ha anat històricament, aquest esforç, lligat des de la segona meitat del segle XIX a la lluita pel reconeixement de la personalitat nacional de Catalunya. Això és un fet, és a dir, llengua i nació han estat dos idees indissociables. Aquest vers que us poso aquí jo crec que sintetitza molt bé aquesta percepció. És un vers són uns versos de Marià Aguiló. No són els versos més brillants que van sortir de la seva ploma, però crec que mostren molt bé aquesta idea. Cap nació pot dir-se pobra si per les lletres reneix. Poble que sa llengua cobra, se recobra a si mateix. Poble, nació, llengua. Després, Joan Maragall va escriure aquesta frase breu i contundent: la nació és la llengua. I després d'ell, els principals teòrics del nacionalisme català, tots, tant des de la dreta, el principal teoritzador del nacionalisme català des de la dreta és, encara avui, jo crec, Prat de la Riba, col·loca la llengua en una posició central. Però és que des de l'esquerra, podríem parlar de Rovira i Virgili, que potser és l'altre gran teòric des de l'esquerra, també fa el mateix. Bé, què significava això? Significava que el fet de tenir una llengua pròpia ens donava legitimitat per considerar-nos una nació, i que per tant el fet de ser una nació volia dir que teníem dret a una forma d'autogovern i que un dels objectius d'aquest autogovern era justament promoure la institucionalització de la llengua. Aquest seria una mica... És a dir, que el raonament podria ser tenim una llengua pròpia, diferent de qualsevol altra. 2, això vol dir que som una nació. I 3, si som una nació, hem de tenir autogovern. Aquest, jo diria, és l'esquema conceptual on s'insereix la defensa de la llengua catalana des de, insisteixo, al segle XIX fins ara, o fins fa 4 dies, i ara en parlarem d'això. Aquesta idea no és una idea específica de Catalunya. Això és una cosa ni dels països catalans, és una idea general a Europa.
és una idea que alguns en diuen el nacionalisme romàntic, perquè va néixer a l'època del romanticisme. A mi l'expressió nacionalisme romàntic no m'agrada, perquè se sol fer servir moltes vegades per desprestigiar les comunitats petites, però això ara no estem massa, no m'hi entretindré, no? És a dir, el nacionalisme de base lingüística ha estat molt important en la història europea dels darrers 2 segles. És a dir, el mapa polític actual d'Europa té molt a veure amb això. És a dir, també del que en diem els grans estats, és a dir, Alemanya, Itàlia, etc. Noruega, i es fonamenten en aquesta idea. La llengua és la nació i la nació és la llengua. També és cert, i després potser en parlaré, que aquesta percepció o aquesta axioma, més aviat, no és l'únic axioma que al llarg de la història ha legitimat el nacionalisme. És a dir, no totes les nacions, no tots els estats-nació del segle XX s'han construït amb aquesta premissa. Tots no. Per exemple, Suïssa no ha estat això. Però n'hi ha molts que sí, però n'hi ha que no. Això és important tenir-ho també al cap. Molt bé, passem, abans de continuar, a fer algun aclariment, perquè jo he parlat de nacionalisme d'una manera potser una mica vaga. Nacionalisme vol dir moltes coses i en podríem parlar durant tota l'estona o durant unes jornades, però de cara al que ara m'interessa, jo faré servir una excepció que és la que teniu aquí. Quan parli de nacionalisme vull dir voluntat, perdó, no ho he passat des que vaig aquí, voluntat d'una comunitat de ser reconeguda com a nació i concreció d'aquest reconeixement en alguna forma d'autogovern. Això és el que seria, dit d'una manera senzilla, perquè insisteixo, el nacionalisme és objecte d'estudi de les ciències socials i hi ha milers de llibres sobre la matèria. Llavors, en la meva intervenció, nacionalisme no té connotació negativa, perquè també la connotació negativa del terme nacionalisme és general a Europa avui, des de fa aproximadament 70 anys, d'una manera especial. Per tant, això ho deixarem també davant. I un altre concepte que faré servir, que no m'agrada, però que no he trobat de moment cap de més bo, és el de normalització. Quan parlo de la voluntat que el català esdevingui la llengua prioritària de la vida social interna de Catalunya, o que esdevingui la llengua de les institucions, que sigui la llengua de referència, d'això en diré normalització. El procés de promoció de la llengua com a idioma de les institucions i com a idioma principal de la vida social interna. En diré normalització perquè és el terme que es va fer servir al començament de la transició. Ara crec que és un terme que ha quedat una mica obsolet, que d'altra banda és un terme que no fa servir, només fa servir la sociolingüística catalana, és a dir, fora de la sociolingüística de fora dels països catalans aquest terme no es fa servir, però això ara és igual. És només un terme de treball. Quan digui volem la normalització, voldré dir això. Molt bé, i un últim aclariment és que el nacionalisme no necessàriament és independentista. És a dir, de fet, en la història catalana, majoritàriament, en termes cronològics, el nacionalisme no ha estat independentista. I no per això ha estat menys nacionalista o menys sincer. És a dir, tota aquesta gent de la qual parlava abans, Maria Aguiló, Prat de la Riba, Rovira i Virgili, Maragall, i podríem arribar fins abans d'ahir, eren profundament nacionalistes, en aquest sentit que hem explicat aquí, eren profundament defensors de la normalització i no eren independentistes. Què és l'independentisme? És una de les formes del nacionalisme. Alguns diran que és la forma més radical. Radical aquí no vol dir, tampoc no té connotació negativa, vol dir alguns diuen que és la més coherent,
és una forma, i això crec, però que no ha estat la forma majoritària fins fa relativament poc en termes històrics. Molt bé. Quina és la situació, els precedents de la situació actual? Bé, en els últims 40 anys, abans també és una mica, o ahir, no sé qui, Pau Vidal també agafava aquest període com a referència, des de l'inici de la transició, podríem dir que s'han produït com a dos fenòmens, o s'havien produït, ara s'han produït en relació amb els precedents, no parlo dels últims 10 anys. D'una banda, jo diria una radicalització de posicions, una altra vegada radicalització no té connotació negativa, i d'altra banda una, podríem dir, escissió de plantejaments. Què vol dir això? Radicalització de posicions. L'any 79, la revista Els Marges va publicar un manifest que és conegut a tothom perquè va tenir molt de ressò i ara fa poc n'ha tornat a tenir perquè vam celebrar els 40 anys del manifest, el famós manifest conegut com Manifest dels Marges. Em penso que un dels signants era el professor Nadal, que deia això, no? Una nació sense estat, un poble sense llengua. És a dir, fixem-nos, quin és el missatge? Que no ho deien d'una manera tan oberta com ho diré jo, però era el que se'n deduïa, no? Era que sense un estat, per tant sense la independència, diguem-ho així, doncs la llengua no es podria normalitzar. Aquesta és la idea que subjau, el podem matisar tant com vulguem, aquest manifest. Però això d'una banda, hem dit radicalització de posicions. Per l'altra banda, també he parlat d'escissió de plantejaments. Alhora, en aquests últims 40 anys hem sentit molt, no solament en l'àmbit català, sinó en l'àmbit mundial, que la fonamentació de la normalització en el concepte nacional és un projecte antiquat, és un projecte caduc, i que en general, diguéssim, la idea dels estats-nació, la idea d'una nació, una llengua, una nació, un autogovern, i hem de defensar les llengües, som una nació perquè tenim una llengua, perquè som... Tot això és antiquat. Aquest és un discurs que no és un discurs català, és un discurs europeu, i en part també és català. Fixeu-vos, l'any 2010, és a dir, fa 10 anys, quan va morir l'estimat per tots nosaltres Joan Solà, un professor universitari, també de filologia catalana, va escriure un article que es deia, al diari El País, que es deia La lengua que deja Joan Solà, i, entre altres coses, deia això, deia, en 1990, Solá ya decía en el diario de Barcelona que la primera cosa que había que hacer en pro de la lengua era aspirar de debò a tenir més poder, a ser sobirans de nosaltres mateixos. Continúa l'article. En 2010, ese soberanismo ambiguo se había radicalizado y para Solá la independencia de Cataluña se había convertido en una condición sine qua non para la salvación del catalán. Pero lo más destacable de la última visión solaniana, lo más destacable de la última visión solaniana es su adscripción a un romanticismo lingüístico caduco. Veieu aquesta línia, no? Això ho he subratllat jo. Decir que la lengua catalana y el pueblo de Cataluña son la misma cosa podría tener una base sociológica en 1910, pero ahora, cuando poco más de un tercio de la población catalana es catalanohablante habitual, no parece muy fundamental, ¿no? Molt bé, passem a la situació actual, perquè què ha passat no en els últims 40 anys, sinó en els últims 10 anys, o 12 anys.
Doncs el que ha passat és una cosa que el moviment de reivindicació nacional de Catalunya s'ha decantat d'una manera massiva per la concreció independentista. I avui, no sé si esteu tots d'acord, però parlar de nacionalisme català és pràcticament el mateix que parlar d'independentisme. És a dir, avui doncs, el nacionalisme s'expressa mainstream, diguéssim, en forma d'independentisme. Després hi ha els independentistes que es diuen que no són nacionalistes, però això seria una altra cosa que també podríem tractar. No? Llavors, he dit els últims 10 anys, tampoc no ve de 10-12, és a dir, quan comença aquest canvi en el paradigma, alguns el situen l'any 2010 amb la manifestació famosa, d'altres el 2012, que és quan Artur Mas convoca aquelles eleccions, d'altres el 2009, simbòlicament, perquè és el primer referèndum d'autodeterminació que es fa anys damunt, era... Bé, no ens barallarem per això, si és 9, 10, 11, però últims 10-15 anys el nacionalisme català s'ha convertit en independentisme. No? I avui és el que això predomina en la societat catalana nacionalista. Llavors, si ara nosaltres fem una mica, tornem enrere i ens situem en el que jo deia que era l'axioma de la defensa catalana de la llengua, la conclusió hauria de ser la següent. Si tenim una llengua, per tant vol dir que som una nació, i la nació ens dona dret a un autogovern perquè alhora aquest autogovern articuli propostes a favor de la llengua, si finalment hem triat la forma més coherent, més consistent de nacionalisme, que és l'independentisme, el que seria lògic és que això hagués implicat un reforçament de la voluntat de promoure de la normalització que deia abans. Aquesta és la lògica, diguéssim. Una persona que vingués de fora diria, bé, això sembla que hauria d'haver anat així. I com ha anat? No ha anat així. El fet és que no ha anat així. Què és el que ha passat? Ho resumiré en 3 punts. Perquè, primer, les dades sociolingüístiques que tenim dels darrers 10 anys, o 15, que ja que en tenim, és a dir, podem comparar, ha passat prou temps perquè es puguin fer comparacions, és a dir, enquestes, estudis, el que mostren és que no es parla català, no es parla més català avui que fa 10 anys. No hi ha més catalanoparlants avui que fa 10 anys. O sigui, això seria el terreny de les dades. En el terreny del que podríem dir el discurs, el que diu la gent, el que diuen els líders, els prescriptors d'opinió, que en diuen els polítics. Què ha passat? Doncs ha passat una cosa molt senzilla, i és que s'ha desvinculat d'una manera bastant general, no absoluta, el discurs independentista del discurs a favor de la llengua. Aquest és un fenomen interessant des del punt de vista de l'historiador. Des del punt de vista personal és una altra història. Des del punt de vista de l'historiador és interessant perquè mostra una dissociació nova en la història catalana, en la història catalana dels últims 150 anys. És a dir que l'independentisme sembla que va per una banda i hi ha no m'hi puc entretenir més, però hi ha una tesi doctoral llegida fa molt poc a la Universitat de Barcelona que no té ben bé aquest tema com a objecte d'estudi, però sí un tema
paral·lel i per tant acaba sent una mica el mateix, que es diu el debat sobre l'oficialitat lingüística d'una Catalunya independent, 2012-2018, història, actors i propostes. En aquesta tesi, l'autora, que és Montserrat Cendra, fa un buidatge sistemàtic de materials de premsa, de les xarxes, va arribar a plegar unes 1.500 referències i fa una anàlisi que és valuós per altres raons que ara no són pertinents, però al final la conclusió de l'anàlisi del discurs és que el grup majoritari de polítics, d'opinadors, no vinculen la independència a la llei. I més aviat el grup dels que sí que ha defensat, doncs més aviat queden com una mica desacreditats. Vull dir que, per tant, ha canviat el discurs, segona cosa. I tercera cosa, segons com encara més contundent, i és que hi ha símptomes que ens fan pensar que fins i tot aquest trasvasament de nacionalisme i independentisme ha estat negatiu per la llengua. Per exemple, hi ha uns treballs, encara n'hi ha pocs, que mostren que en alguns sectors socials ha passat una cosa que no passava abans, i és que s'ha percebut que parlar català era ser independentista. I llavors això ha generat un rebuig. Per exemple, tinc una referència d'un article publicat l'any 20, una persona que fa unes enquestes i explica en un determinat moment, parla d'una professora i diu, segons la Piera, si dius una paraula en català, ets titllat d'independentista, referint-se a alguns dels seus alumnes que es neguen a parlar en català per una qüestió ideològica. És a dir, d'alguna manera, no era el que volíem, però ha passat. La llengua s'ha ideologitzat més. Sempre és ideològica. Però, en fi, ja s'entén. Una altra referència, perquè no tenim més temps, en un treball de final de grau que es va presentar l'any 18 a Tarragona, que era un estudi sociolingüístic d'una escola a Tarragona, un treball molt ben fet, una de les raons, sortia d'unes enquestes que feien alumnes, era un centre on la majoria d'alumnes eren castellanoparlants, però hi havia de catalanoparlants, molt pocs, si era un 15% o... I en les enquestes que feia aquesta persona als alumnes catalanoparlants, però descomptat que ells deien que en el grup parlaven en castellà, però fins i tot deien que quan parlaven en català els deien coses, que pot semblar una mica fort, però és la realitat, catalán de mierda, i el que m'interessa més ara, no tant això, sinó Puigdemont a prisió. És a dir, què vol dir això? Vol dir, parlar català és ser independentista. Bé, això és un fet, i per tant, com que hi ha una part de la societat catalana que no és independentista, i això tots ho sabem, doncs en una part d'aquesta part, tampoc sembla que ha generat un cert rebuig. Fa poc un periodista i crític musical conegut, que és el Jordi Bianciotto, escrivia això. Potser és l'hora d'admetre que la llengua va ser una víctima col·lateral del procés. Bé, i passem a les conclusions, perquè jo volia deixar 10 minuts, em queden 3 minuts. Què podem fer? Bé, la conclusió és que l'independentisme no ha afavorit la normalització. Això és així. Un es podria demanar, podríem tornar al nacionalisme no independentista? I jo crec que la resposta és que no. És a dir, amb la irrupció del nacionalisme independentista, el nacionalisme no independentista ha quedat desacreditat socialment, almenys en els nuclis que estan a favor de la llengua. És a dir, no és creïble avui que surti un polític, que n'hi ha algun que ho fa, i que digui que ell és nacionalista o independentista, això ja no. Per tant, aquest camí ja no existeix. I per tant, jo crec que no es queda un altre remei que intentar altres vies. És a dir, intentar
trobar uns camins, que això és el tema en bona part d'aquestes jornades, que legitimi la normalització sense haver de posar en joc el binomi llengua-nació. Llavors, vull fer dos aclariments abans d'arribar al final, perquè seré molt breu al final. Fa uns dies vaig parlar amb una persona que li vaig dir que venia en aquestes jornades, va dir què és el que explicaria, més o menys li vaig explicar, i llavors es va com mig enfadar, i em va dir, llavors m'estàs dient que Catalunya és una nació? Una mica enfadada, no? I, esclar, jo li vaig dir, no estic dient això. No estic dient això. És a dir, no estic dient que Catalunya no sigui una nació. No estic dient, fins i tot això ja no m'ho va dir, però ho dic ara per si algú m'ho plantegés. No estic dient que el procés independentista no sigui legítim. No estic dient que l'opció per la independència no sigui una opció legítima com a opció política, però descomptat que ho és. No estic dient això. No estic dient que el procés independentista no s'hauria d'haver produït, no estic dient res d'això. L'únic que estic dient és que es constata, des del punt de vista de l'estudiós, que l'independentisme no ha afavorit la normalització i que, per tant, si el que es tracta és de reflexionar al voltant dels camins que ens poden conduir a un reforçament de la normalització, hem de buscar altres camins, simplement dic això. Simplement dic això. I un segon comentari és que, o el segon aclariment, és que tampoc no soc ingenu, és a dir, ja sé que és a dir, el discurs, abans he parlat del discurs antinacional, no? Abans he dit que des de fa uns anys hi ha molts professors de filosofia política, de sociologia, pensadors, que diuen que l'estat-nació és una cosa caduca, obsoleta, que ha entrat en crisi i que, per tant, reforçar aquest és un discurs al qual m'he referit abans. I també sé, no soc ingenu, que una cosa, és a dir, que moltes vegades aquestes afirmacions es fan justament per deslegitimar els moviments a favor de les llengües minoritzades. És a dir, que hi ha una mica també de, no sé si dir de trampa, és a dir, si vosaltres mireu, si llegiu qualsevol tractat de teoria política, o d'història política, o d'història constitucional, segurament llegireu coses com aquesta. El model d'estat-nació va entrar en crisi després de la Segona Guerra Mundial. Després la globalització, el progrés en les tecnologies, bla bla bla, tot això ha fet que en un món molt més internacional el concepte, la praxi d'estat-nació, doncs, bla bla bla. Esclar, dius, molt bé, tu t'ho creus quan llegeixes això, però després, clar, han passat, si resulta que entra en crisi a finals, a meitat dels anys 40 o als anys 50, avui som a l'any 23, doncs han passat 70 anys que aquest constructe en crisi, doncs trobo que té una crisi molt ben portada, no? Perquè, és veritat, no? Que em quedo malalt, perquè, esclar, si vosaltres només heu de fer una cosa tan senzilla com aquesta, que és mirar totes les lleis de política lingüística que s'han publicat en els últims 10 anys o 15 a Europa, ara n'hi ha una, ara a Itàlia estan debatent, no sé si ara estan debatent una llei de política lingüística. Van aprovar fa no gaire una a Noruega, una altra a Suècia, hi ha la de França que és més antiga, però també en totes aquestes lleis, en totes apareix el concepte de comunitat nacional. En totes s'identifica, en totes es parla de la llengua com a identificador nacional, i són lleis de fa 4 dies, no? Per tant, dius, home, l'estat-nació està en crisi, doncs no sé què dir-te, no? Però bé, ara això ho deixo de banda. En principi, diuen que hi està, molt bé, us tindrem en compte, hem d'estar preparats perquè realment això sigui així, que és el meu discurs, suposem que hi està, no? Què hem de fer? Hem de buscar un altre camí, no? I ara sí que... Bé, ja només diré,
perquè si no tinc temps, que hi ha altres camins, sembla que hi ha altres camins. Aquí poso una llista molt breu de coses que s'han dit. D'arguments, de raons, no? Però no ho desenvoluparé perquè no tinc temps, perquè tampoc era el tema. No? La preservació del capital cultural col·lectiu que cada llengua acumula històricament. Això, per exemple, deia el professor Nadal, la valoració de les llengües perquè presenten complexitats que ja no retrobem en altres idiomes, la diversitat ecolingüística a escala planetària, els drets de les minories, etc. Hi ha autors al darrere de cada una d'aquestes propostes, raonaments. Llavors jo el que només voldria dir és una cosa, que algunes d'aquestes idees potser poden semblar boniques, però complicades. És a dir, aquí s'ha de parlar en català perquè Catalunya és una nació i el català és la llengua nacional de Catalunya, això és una cosa que es diu molt ràpidament i molt fàcilment. I s'entén molt bé. No? És el mateix que et diuen, pues hablan español, perquè què ponen tu DNI? Fixeu-vos que és un raonament és un raonament perfecte. Ens pot agradar o no, però és absolutament consistent, no? És a dir, llavors, hem de trobar coses semblants, si volem. És a dir, no podem fer seure una persona i dir-li, espera, seu un moment. Hi ha una cosa que és el capital col·lectiu que acumula una llengua i llavors aquest capital s'ha de preservar perquè si no la història perd... Si diem això a aquesta persona als 2 minuts ja diu, bueno, adéu, no? Ja, molt bé. No ho podem fer en l'àmbit acadèmic, però de cara a la construcció d'argumentaris hem de trobar coses. I jo acabo aquí. Jo l'únic que diré és que us pot semblar una mica extraterrestre. Hem de construir el fonament de la normalització basant-nos en idees d'aquesta mena. Però diré dues coses, si acabo. Una, que hi ha idees que triomfen socialment en un determinat moment i que potser feia 10 anys eren absolutament impensables. Això ha passat. I això és una cosa que em dona un cert optimisme. Per exemple, avui es parla dels drets dels animals. Com que jo ja tinc una certa edat i la majoria de vosaltres també, m'haureu de reconèixer que fa 10 anys o 15 anys parlar dels drets dels animals era una cosa ridícula. Absolutament ridícula. I tots, quan es parlava d'això, la primera cosa que dèiem era no té sentit parlar dels drets dels animals perquè els animals no tenen drets. Fin de la pel·lícula, no? És veritat. I avui ningú s'atreviria a dir això, crec que en públic. Per tant, ha canviat molt això. I les coses canvien, no? Ja no parlem, si ens anem més enllà, en qüestions com les actituds davant de l'homosexualitat, tenim una certa edat, és a dir, això ho hem viscut, no? És a dir, com ha canviat? Davant del divorci. El divorci ara és la cosa més natural del món. Quan jo tenia 10 anys, el divorci era una marrata de terratrèmol que hi havia, a més, a l'estat espanyol. Les americanes es divorciaven, no? Però el divorci, no? I hem canviat, hem canviat. Per què hem canviat? Per tant, vull dir que dir totes les llengües són iguals. Per tant, hem de fer coses perquè tots els parlants puguin parlar lliurement la seva llengua. Això, per què no? Per què hem de pensar que això no es pot generalitzar, aquesta idea? Que ara no s'ha generalitzat, ara no hi ha la idea de la llengua seminal. Per què no podem pensar això? I, per tant, això em dona un cert optimisme, que sí que podem construir. I hem de pensar, hem de reflexionar-hi, no hem de ser ingenus, però es pot, podem arribar-hi. I una altra cosa, en bona part, justament avui, que en aquesta jornada hi ha previst un homenatge a la Carme Junyent, en bona part, això és el que feia la Carme Junyent. Fixeu-vos en una cosa, llegiu-vos textos de la Carme Junyent. No parlo de la part de la qüestió del llenguatge, perquè això ara no és pertinent.
Llegiu-vos els textos que té publicats des de l'any 95, no, o sigui, fa ja també 30 anys, sobre qüestions de defensa de les llengües. Llegiu-vos-els, veureu que no parla mai de nació, mai. Això és una cosa que jo em vaig donar un bon dia, no és que em... Ostres! I en canvi és un missatge que arriba. I no parla de nació, però sí que parla de fonamentar la diversitat lingüística. I amb això acabo.